L'històric complex sanitari La Perla Sardana d'Oceja és fàcilment reconeixible des de lluny. L'edifici, però, té els dies comptats. Tal com van anunciar les autoritats franceses fa 2 anys, el complex de 10 plantes s'enderrocarà per complet. En els últims anys, l'obertura en altres indrets de la comarca de diferents centres del pol pediàtric i també la projecció de nous equipaments per a aquests usos ha obligat a tancar-lo progressivament. A més, l'edifici no complia amb la normativa vigent de seguretat. Així doncs, a la tardor van començar els treballs de demolició que s'estan duent a terme per fases per fer un correcte tractament dels residus. La deconstrucció se fa amb màquines, perquè hi ha llocs que se fa per explosió, que és bastida, però això, com hi ha tant de ferro, no es pot. Doncs són obligats a tallar a trossos. Per treure tot el que és material com l'amiant, tot això doncs va començar al setembre, i doncs va treure tot el que era més nociu. I doncs la deconstrucció, anem a dir, de la bastida ha començat ella el mes de gener. El complex es va idear als anys 50 com un centre per tractar malalts de tuberculosi. L'edifici es va acabar el 1966 i 3 anys més tard va obrir les portes amb capacitat per a uns 300 llits. També s'hi tractaven afectacions respiratòries, diabetis i hemofílies. Als anys 90 l'equipament es va reconvertir per a usos mèdico-socials. Durant anys ha estat un símbol per a Oceja i Palau de Cerdanya, on s'aixeca aquest equipament, i també per la resta de la comarca, ja que va donar feina a unes 450 persones. És un edifici que ha fet viure la Cerdanya, però la Cerdanya, el Capcir, el Conflent i Cerdanya geogràfica, no Cerdanya francesa, no hi ha Cerdanya. A veure, l'edifici caure és un símbol també, perquè es veia de per tot, ja sabíem per tot arreu a Cerdanya, de qualsevol cim, ja sabíem on era Oceja, on era Palau. La gent que han treballat a dintre hi ha una mica de sentit, però penso que la majoria de la gent seran satisfets quan serà a terra, perquè es veurà almenys hi haurà una vista que serà diferent i doncs per nosaltres és bé que desapareixi. Tot i desaparèixer l'edifici, l'entitat gestora de l'equipament, la LEFPA, manté l'activitat en l'àmbit de la salut infantil a la zona, construint nous edificis a l'entorn, fet que agraeixen des del territori. La Perla desapareixerà totalment en el termini de 2 mesos i al seu lloc s'hi crearà una zona verda. Només es mantindrà una petita part lateral per a usos esportius. El cost de la seva demolició s'apropa als 3,5 milions d'euros, finançats per l'entitat gestora, l'estat francès, la regió d'Occitània i el Departament dels Pirineus Orientals.